guano que venia pujant. Vine el que té la fam. Aquí perfecte. Thank you.
Bon dia. Molt bon dia. Ens hem d'acomodar el millor que puguem. Molt honorables presidents de la Generalitat de Catalunya, benvolgut pare Abat, benvolgut pare Ignasi, prior del monestir de Cuixà, autoritats, amigues i amics. Per a la Universitat Catalana d'Estiu és un veritable honor haver patrocinat aquest acte que s'inscriu entre els molts que arreu del país s'estan commemorant els 50 anys de la mort del mestre Casals. També representa una gran satisfacció poder-ho fer a Sant Miquel de Cuixà, un espai que, com ens recorda l'altar de l'abat Oliva, és un dels grans símbols de la construcció del nostre país i que, per ser reflex de la nostra tradició, constitueix un element sòlid del nostre present i de les nostres expectatives i aspiracions de futur. Aquest acte d'homenatge també ha d'evocar la vila de Prada, on el mestre va ser un gran referent de l'exili de 1939, juntament amb l'altre gran mestre, Pompeu Fabra, del qual fa un parell de dies en commemoràvem els 75 anys de la seva mort. Pau Casals va simbolitzar la voluntat irrenunciable de resistència del poble català davant l'urpa del feixisme, encara avui tan urgent i necessària. També hem d'evocar la participació de Pau Casals l'any 1966 en l'acte d'homenatge a l'abat Aureli Maria Escarrer, altre perseguit per la dictadura franquista. Permeti'm, per acabar, que recordi la gran significació que va tenir la renúncia de Casals a la presidència de la Generalitat de Catalunya a l'exili. Va argumentar aleshores que podria servir millor Catalunya des de la seva significació professional i pública. Amb gran senzillesa, Casals feia evident que a la Catalunya oprimida la política no es pot fer sense el país, sense el poble. Moltes gràcies. Tot seguit, el doctor Jaume Carbonell, professor d'Història de la Música a la Universitat de Barcelona, ens farà una breu síntesi de la significació musical del mestre Pau Casals. Com vulguis. Moltes gràcies, presidents, pare Abat, pare Prior, rector. Pau Casals inicia la seva carrera musical en un moment en què l'activitat concertística a Europa estava marcada per grans solistes. Era l'herència de la figura del virtuós d'època romàntica com Paganini, Franz Liszt, Chopin. Els que recullen aquesta herència són Sarasate, Isaac Albéniz, Enric Granados, Ricard Viñas, Miquel Llobet i, naturalment, Pau Casals. Fixeu-vos que la majoria dels que he dit eren catalans, també. En aquest context, Casals aporta una renovació en la tècnica de l'instrument. Casals l'allibera de la rigidesa que l'havia encotillat durant el segle XVIII, amb una major llibertat de moviments per aconseguir una major expressivitat, un major lirisme en la interpretació i, en definitiva, fent un so més humà, menys mecànic, i també li permetia assolir reptes del virtuosisme.
Casals es convertí en la veu d'aquest instrument sòlid, profund, que a partir d'ara podia esdevenir absolutament cantàbil, líric i també virtuós, per què no? A principis del segle XX, Casals ja gaudia de fama i renom internacional. Després de la seva formació i primers anys a Barcelona, havia actuat a Madrid, a París, a Anglaterra, posteriorment a diverses ciutats dels Estats Units, Amèrica del Sud, i també fou presentat com a figura del violoncel que rebé l'admiració de diverses personalitats de la vida cultural arreu del món i també diversos estadistes. Aquesta posició es consolidà el 1906 amb el trio format juntament amb el pianista Alfred Cortó i Jacques Thibaud. El trio continuà una carrera internacional vertiginosa, sense precedents en aquesta formació i amb repertori de cambra també, i compaginar aquesta activitat amb la seva activitat com a solista. Amb la Primera Guerra Mundial el portà als Estats Units i el 1919, després de la guerra, torna a Barcelona. En aquells dies Casals ja era un músic de gran reconeixement i prestigi internacional i no dubtà en invertir aquests valors i un bon grapat de la seva fortuna en dotar Barcelona d'una orquestra estable i de nivell. Una orquestra que era la que necessitava la capital del Principat com a ciutat. Fou l'Orquestra Pau Casals. I fou un acte de clar patriotisme, de generositat i d'humanitat, trets que caracteritzaven la seva carrera i la seva vida. L'Orquestra Pau Casals fou l'orquestra simfònica estable, insisteixo, estable i de nivell, que necessitava Barcelona i que va tenir una llarga trajectòria i una vida fonamental per la vida musical catalana fins a la Guerra Civil. Representà l'inici de la tasca com a director de Casals, però sobretot i gràcies a la seva gestió i influència, l'Orquestra Pau Casals fou el marc a través del qual a Barcelona es pogueren escoltar els principals solistes de renom mundial i els directors i compositors més rellevants del moment, com Richard Strauss, Igor Stravinsky, Manuel de Falla, Anton Webern, Arnold Schoenberg, entre molts d'altres. L'Orquestra Pau Casals fou una aposta claríssima també per la música contemporània, cosa que també ens denota la visió moderna que tenia Pau Casals. I tingué un complement que subratlla els trets que esmentava anteriorment de patriotisme, generositat i humanisme, que fou l'Associació Obrera de Concerts, creada el 1926, i que fomentava a través de la música l'accés a la música i a la cultura de les classes treballadores, modernitzant aquella vella idea que havia tingut Josep Anselm Clavé de culturitzar el poble a través de la música. La Guerra Civil i la dictadura estroncaren l'orquestra i l'associació i molts altres projectes. Casals s'exilià primer a París, després als Estats Units i finalment s'establí a Prada, per ser a Catalunya i a prop dels seus. Renuncià a la vida pública i es reclogué en l'ensenyament i la composició, en una activitat intensíssima de suport als refugiats. Novament, patriotisme, generositat i humanisme. És l'època en què accentua potser l'activitat creativa. Com a compositor, les composicions de Casals segueixen el patró postromàntic que era l'època en què ell es formà i exercí com a violoncel·lista. No s'interessà mai com a compositor per les avantguardes. El seu catàleg, potser l'època més nodrida, és la inicial, del 1893 fins al 1909, on predomina l'obra per piano, obra per veu i piano, violoncel i piano, obra de cambra. I a partir del 1936 aquesta activitat com a compositor decau, xuclat, absorbit per l'activitat de l'orquestra. Sobretot els anys de l'exili estan marcats per la vocació nacionalista en la composició, que va més enllà, en el cas de Casals, de la simple glosa o referència de temes tradicionals. També són anys marcats per la composició música religiosa, peces dedicades a la Mare Déu de Montserrat, etc. En destaca la sardana Sant Martí del Canigó, del 1943, una de les peces més celebrades.
l'anhel de llibertat de Catalunya sota la dictadura, fins a la Casa Blanca i a les Nacions Unides. El 1943, en plena ocupació nazi, a Prada inicia la composició de l'Oratori al Pessebre, una obra d'envergadura, una obra ambiciosa, que reflecteix la intimitat del Nadal amb la senzillesa del naixement i les figures del Pessebre, en fragments plens de sentit, des de l'enyorança i de referències a l'exili i d'esperança, com el cor dels camells, per exemple. S'estrenà a Capulco el 1960 i l'any 62, amb l'Orfeo Català, inicià una gira per diferents ciutats com Assís, Florència, Tolosa i finalment l'11 de setembre de 1966 aquí a Sant Miquel de Cuixà, amb la presència de diverses personalitats de la vida cultural i cívica de Catalunya. Posteriorment anà a Ginebra, també a Barcelona, sense Casals, dirigit per el seu germà Enric Casals, seguia a l'exili, i diverses interpretacions fins al 1973. Però el seu compromís cívic no es limita a la defensa de Catalunya. En un moment marcat per la Guerra Freda i el creixement de l'escalada de conflictes a nivell mundial, se significà per la seva campanya per la pau. N'és la síntesi de tot plegat el seu discurs a l'ONU el 1971, en ocasió de l'estrena de l'himne a les Nacions Unides per encàrrec d'aquesta institució. Un clam per la pau mundial des de la catalanitat. Casals també fou pioner en el que ha estat la recuperació de l'obra de Johann Sebastian Bach. Durant els anys 30, en els mateixos anys i en el mateix context en el que Banda Landowska estava recuperant el clavicèmbal com a instrument i l'obra de Bach per a clave, Casals enregistrà les suites per violoncel sol. Una obra en aquell moment desconeguda que ell va descobrir quan era molt jovenet i que va ser el seu llibre de capçalera durant tota la seva vida. L'enregistrament de les suites a Londres entre els anys 36 i 39 és un monument i un referent essencial en la història de la interpretació i la recuperació de la música de Johann Sebastian Bach. La culminació d'aquesta tasca s'esdevingué el 1950 i enllaça amb la seva activitat com a director. Malgrat les seves reticències, perquè Casals volia seguir al marge de la vida pública, la direcció del Festival de Bach a Prada, el 1950, en commemoració del segon centenari de la mort del compositor alemany, fou un punt de referència en la interpretació i difusió de l'obra de Bach. S'interpretaren, entre d'altres peces, els 6 concerts de Brandenburg a l'església de Sant Pere. L'enregistrament que se'n derivà, encara que no fou el primer perquè s'havia enregistrat íntegrament el 35, l'enregistrament que se'n derivà es convertí Casals en el principal difusor d'aquests concerts, que gràcies a ell esdevingueren molt populars, sobretot amb els enregistraments que va fer posteriorment el 1965 amb l'orquestra del Festival de Marlborough. Casals mai no destrià la seva tasca com a músic del seu compromís humà i patriòtic. No concebia una cosa sense l'altra. La seva vida i la seva carrera fou un seguit de fites, sacrificis regits per aquest principi. Des de l'austeritat vers la grandesa de l'obra bella i ben feta. Així és com Bach concebí la seva música, de la fuga més enrevessada al coral més simple. I així és com Casals la feu entendre des de la seva òptica catalana i universal i des del seu exemple vital. Moltes gràcies. Gràcies. A continuació, el pare Abat de Montserrat ens dirigirà unes paraules, quan vulguis. Bon dia a tothom, molt honorables presidents de la Generalitat, senyor Jordi Casasses, rector de la Universitat Catalana d'Estiu, amics i amigues, senyors i senyores, benvinguts a Sant Miquel de Cuixà. Poques figures en la història recent
dels catalans serien capaces d'unir la representació institucional que avui es troba en aquest lloc històric i que cobreix més de 40 anys de presència de la instància més alta del govern de Catalunya, les excepcions del president Mas, que no hi pot ser per raons familiars, i del president Maragall, que no hi pot ser per raons que tots coneixem. Recordem acoixar els 50 anys de la mort de Pau Casals. Permeti-me, doncs, que centri aquestes paraules en la història compartida del lloc i de la figura. Una prèvia, segurament, coneguda per molts, no ho sé. Els estic donant jo la benvinguda com a coanfitrió amb la Universitat Catalana d'Estiu, en tant que Abat de Montserrat, perquè som en una casa monàstica, heretada per nosaltres dels monjos cistercencs de l'Herens i refundada l'any 1966 amb monjos de Montserrat, i que encara avui assegura l'acolliment i la litúrgia per la presència del pare Rémy Messer, monjo benedictí, que fa gairebé 50 anys que viu a Cuixà i que és, per tant, el testimoni de tota la seva història recent. Pau Casals va voler també que l'abat de Montserrat fos el president de la seva fundació, que conserva la seva memòria i el seu llegat, enfortint i consolidant el lligam entre ell i el nostre monestir, lligam sobre el qual diré una paraula més endavant. A la darrera conversa telefònica que vaig tenir amb la senyora Marta Casals Istomín, la viuda de Pau Casals, fa encara no 2 mesos, ella resideix a Washington des de fa molts anys, m'insistia, parlant del seu marit, a qui sempre s'hi refereix com el mestre, que ell volia que tot fos excel·lent i ben fet. Una de les primeres lliçons vitals de Pau Casals és aquesta, l'excel·lència. La veu autoritzada de Pau Casals arrela en l'excel·lència de ser un intèrpret extraordinari, un veritable revolucionari de la manera de tocar el violoncel, un compositor, un bon compositor, un emprenedor musical, i de fer molt ben fetes totes aquestes coses. És aquesta virtuositat la que li obrí les portes d'Europa i del món. És el seu lloc en el firmament dels músics el que va fer molt més significatiu els seus gestos posteriors. Si no hagués estat tot això, no hauria tingut cap valor simbòlic el fet de deixar de tocar. Si no hagués estat tot això, no hi hauria hagut ni presència ni discurs a l'ONU. El nucli, la raó d'aquest gest i del seu exili després de la Guerra Civil, va ser una defensa de la democràcia sense matisos. Pau Casals és reconegut per una coherència ètica que va anar molt més enllà d'allò políticament correcte i es va convertir en un compromís per la llibertat, per la democràcia i per la pau, a costa de sacrificar precisament allò en el qual excel·lia i que l'havia portat al prestigi mundial. Gran renúncia per un artista. I d'aquesta manera, un exili que hagués pogut ser només la segona part d'una carrera artística si hagués continuat tocant i dirigint, es convertí en un temps socialment i simbòlicament ple, referencial, que durà molts anys i que a més el mestre omplí amb una ingent activitat solidària concretada en centenars de donacions a refugiats que fugien a França de l'Espanya franquista. L'homenatgem sobretot per tot això. Potser ell va fer real aquella vella expressió de les corrandes d'exili de Pere IV: no moriré d'enyorança, ans d'enyorança viuré. Si diem que l'obra de la justícia és la pau,
Quin dubte podem tenir que el fruit de la lluita per la democràcia de Pau Casals era la pau? Aquest nom, que només en català, fins on jo conec, coincideix a ser alhora el nom propi de Pau, l'apòstol, i el nom comú de la paraula Pau. Excel·lència, democràcia, pau i catalanitat, naturalment. No em consta que cap altre català contemporani hagi fet una professió de catalanitat com la que va fer Pau Casals davant d'una audiència tan rellevant com l'Assemblea General de les Nacions Unides. Desacomplexat, potser també fruit d'una edat que ja ho ha viscut tot i que no deixa espai per a massa estratègia. I com va expressar molt bé, aleshores fa quasi 52 anys, i avui tindrem l'ocasió tot seguit de tornar-ho a escoltar, si d'una cosa es gloriava el mestre, era que a Catalunya la democràcia es pogués fixar en els principis del seu ésser com a país en la mateixa edat mitjana. Aquest indret magnífic del monestir de Sant Miquel de Cuixà és el cenobi d'on fou abat Oliva, al mateix temps que era elegit abat de Ripoll, l'any 1008. Cuixà conserva el record de l'abat Oliva. Emociona llegir la seva signatura original en aquest altar i traslladar-se a aquell moment històric incipient de Catalunya. Sembla providencial, doncs, que Pau Casals, per raons tan alienes a la seva voluntat, acabés refugiat a Prades, al costat de Cuixà, i establís una relació amb aquest lloc aprofundida des de l'any 1950, en el qual va començar el festival Pau Casals, on ell tornà a tocar, fent una petita excepció a la seva retirada musical. Sant Miquel de Cuixà uneix, doncs, la memòria de l'abat Oliva i de Pau Casals. I Oliva fou també un eclesiàstic excel·lent, que utilitzà els seus càrrecs i la seva capacitat per a construir el país, tal com es construïa en el segle XI, fundant monestirs, entre ells Montserrat, del qual s'escaurà el mil·lenari de la seva fundació el 2025 i el començarem a celebrar d'aquí un any. Oliva establí moltes altres parròquies i assentaments. A més, fou defensor de la pau, promovent els tractats de Pau i Treva, i un protector de les Corts, germen de les futures democràcies. Oliva i Casals són dos catalans que posaren totes les seves capacitats al servei de la construcció i de la reconstrucció del país, de l'ànima, de la cultura, en els seus contextos respectius, dos pacificadors. Podríem dir que Pau Casals compartí la grandesa de l'abat Oliva pel seu compromís democràtic, pel fet de deixar de tocar com a protesta per la dictadura franquista, va fer un gest que anticipava la frase de Nietzsche feta cèlebre per José María Valverde, catedràtic d'estètica a Barcelona, que deixà la universitat l'any 1965 quan José María Aranguren, Enrique Tierno Galván i Agustín García Calvo foren suspesos pel règim de Franco de les seves càtedres. Valverde escrivia a la pissarra de la universitat «Sine ética, nulla estética, ergo apaga y vámonos» i s'autoexilià voluntàriament a l'estranger. Era el mateix gest que havia fet el mestre Casals. Pau Casals estimà i es relacionà amb el nostre monestir de Montserrat des d'abans de la Guerra Civil. Composà la seva polifonia litúrgica pensant en la nostra escolania. Un dels compromisos importants de la nostra comunitat amb ell és conservar aquesta música, cosa que fem, ja que encara avui l'escolania té com a peces importants del seu repertori la Salve Montserratina i especialment el motet Nigra Sum, cantat arreu del món. Ja establert a Prades, guardem la memòria que li feren els pares Ireneu Segarra i Gregori Estrada per parlar de música i per parlar de Catalunya i la seva relació amb l'abat Esquerrer i amb els abats posteriors de Montserrat,
com l'abat Cassià Maria Just. I que tot això portà que molt temps després, als anys 60 i 70, Pau Casals volgués posar la seva fundació sota la presidència de l'abat de Montserrat, un gest que ens honora i tot un repte. Algunes vegades penso, quan en algun acte institucional es veu aparèixer l'abat de Montserrat, algú deu pensar, i aquest què hi fa aquí? Amb això també hi tenen a veure. És veritat, els quasi 1000 anys d'història ens han posat al centre de tantes coses del nostre país i entre elles també ens han fet, fins avui, custodis d'un lloc com Sant Miquel de Cuixà, que guarda la memòria de l'abat Oliva i de Pau Casals. Un monestir i un monument importantíssims per a aquesta comarca del Conflent, de tota la Catalunya Nord, i que voldríem que fos més conegut i estimat també a la Catalunya Sud, ja que és un testimoni dels orígens del nostre país, d'aquell temps que el Pirineu unia i no separava la nació catalana. Els monjos de Montserrat hi estem avui compromesos. Els monjos de Montserrat hi estem avui compromesos per mitjà de la implicació d'un nou prior, el pare Ignasi Fossas, que tot i no residir aquí, s'ocupa intensament del lloc i obert a les col·laboracions i aliances que es puguin trobar per mantenir Cuixà fidel a la seva condició de monestir benedictí, lloc d'acollida pastoral i cristià, però també llar cultural, centre de promoció econòmica i, per què no, custodi dels valors de l'excel·lència, la democràcia, la pau i la catalanitat que comparteixen l'abat Oliva i Pau Casals. Moltes gràcies. Don Pablo, you have devoted your life to truth. Don Pablo, you have devoted your life to truth, to beauty,
and to peace. Both as a man and as an artist, you embody the ideals symbolized by this United Nations Peace Medal. I present it to you with my deep respect and admiration. Please accept it. Very moved to receive such a courteous. The greatest honor that I have received. And because you spoke of what I have thought all my life, inspired by my mother, who was a wonderful, genial woman. She talked to me very early of my age about peace that at that time also we had. I was born in the middle of a war. So everything that completes the United Nations goes to my heart. Yes, and I have followed all the time what the United Nations was doing. Now, excuse me if I take your time and our time, but let me say one thing. I am a Catalan. Today, a province of Spain. But what has been Catalonia? Catalonia has been the greatest nation in the world. I will tell you why. Catalonia has had the first parliament much before England. Catalonia had the beginning of the United Nations. All the authorities of Catalonia in the 11th century met in a city of France, at that time Catalonia, to speak about peace at the 11th century. Peace in the world and against wars, the inhumanity of wars, this was Catalonia. Now I am so happy, so moved to be here with you. L'hem vist moltes vegades, però encara emociona, per més vegades que es vegi. En aquesta segona part, jo pregaria als presidents que pugessin al faristol i fessin la seva consideració. En primer lloc, el molt honorable president Pujol, 126è president de la Generalitat de Catalunya.
Pare Abat, molt honorable president de la Generalitat, tots els que heu estat presidents de la Generalitat durant aquests últims anys, també amb en Mas, que ja no hi és, i d'una manera particular Pasqual Maragall, que se'n va anar, que és mort. A tots ells el meu reconeixement i el meu afecte. Bé, en Pau Casans va començar amb dues referències molt importants al seu discurs a l'ONU. Una de record de la seva mare, que va parlar-li de que quan era un nen petit, ja hi havia guerra. Això el va colpir per sempre. I fins a la seva intervenció a les Nacions Unides i a la seva constant apel·lació a la pau. La seva referència va sempre a la identitat, l'altre sempre. Què sóc jo? I am a Catalan. Sóc un català. I a més sóc un predicador de la pau. De la pau, que és un valor universal. I que ho és a través de la meva manera de fer i d'estimar. I am a Catalan. Una afirmació rotunda, al mateix temps d'universalitat, però que va influir molt en la seva identitat. Una manera de ser català que, evidentment, era molt oberta. No era tancada. No. Recordem que la mare de Pau Casals era de Puerto Rico, i que la seva dona també va ser de Puerto Rico. Per tant, vol dir que aquella manera d'entendre el sentit d'un país molt tocat amb un mateix no formava part de la seva idea. I això val la pena que ho recordem, perquè nosaltres som i volem ser una identitat que està amenaçada, que està amenaçada. Però nosaltres volem ser una identitat amb aquesta mentalitat oberta, oberta al món i oberta a la gent. Anem a Catalan. Aquest és una cosa que hem de tenir ben present i recordar amb tota fidelitat. I penseu-me, jo vaig fluixet, sabeu? No em feu cas, no em feu cas. Que, no, deixa. Bé, a part d'això, el gran ideal de les Nacions Unides dona a vegades la sensació de quedar molt per sota del propòsit de pau i de justícia d'en Pau Casals. Però tingueu ben present el que són crítics, els que fan ironia sobre això, etcètera, etcètera, que tingui tothom ben present que sense l'aportació de les Nacions Unides, inspirada amb en Pau Casals, però amb tanta altra bona gent de bona voluntat de tot el món, sense les Nacions Unides, el propòsit de lluita contra l'abús i contra la injustícia en el món seria molt, molt pitjor. Avui, en Pau Casals s'escarrifaria si visqués algunes de les desgràcies que hi ha en tants indrets del món. Només cal llegir un diari per veure el que passa. Però segur que no en trauria la conclusió
d'aquella lluita contra la injustícia i la maldat són inútils. I no tot és un problema només de guerra, és un problema moltes vegades civil, és un problema d'opressió, és un possible un problema de pobresa que la gent hauria, la societat hauria de ser capaç de superar. En tot cas, aquest és un gran ideal de les Nacions Unides i va ser un gran ideal d'en Pau Casals. També ho va ser, repeteixo, el de la identitat. Què sóc jo? Sóc un català. És a dir, va ser un defensor de la catalanitat. I això avui també està en perill. Està en perill. Per això és necessari, i de fet, hi hem de veure-ho com una prioritat molt important, defensar la llengua, que és clau essencial de la identitat, del ser, i que corre, que està en situació crítica en certs aspectes. I per tant tothom, òbviament, per començar el govern de la Generalitat, però sí tots els ciutadans de Catalunya, tota la gent amb sensació de país, tota la gent que fa seu el missatge d'en Pau Casals, I am a catalan, i volem ser catalans i volem seguir-ho sent. En realitat, l'existència d'un poble, d'una llarga continuïtat a través de la història, en moments bons, en moments dolents, però sempre s'ha salvat amb tenacitat, amb intel·ligència, però també amb tenacitat, amb voluntat de ser, sempre lligat en aquesta idea d'identitat que en Pau Casals va mantenir amb tota rotunditat i que fa perquè ell entenia que la llengua i el que va lligat amb la llengua, la cultura, la memòria, això és un component essencial. Sense això, una societat es desfà. Si la identitat s'arribés a perdre, la personalitat col·lectiva, com us deia, es dissoldria. De fet, a través de la història, hi ha molts pobles que s'han dissolt, que ja no hi són, que s'han diluït, han oblidat la seva història, han oblidat la seva història, moltes vegades per pressió externa, altres vegades per deixadesa pròpia. Això, la llengua, la història, la memòria, la capacitat de projecte, són elements bàsics del ser d'un poble. I això ara, i no voldria que es considerés que això és una exageració i un alarmisme, corre riscos. En Pau Casals això sempre ho va defensar, junt amb l'esperit universal, no amb mentalitat, per dir-ho així, diguem-ne, no amb mentalitat tancada, sinó amb mentalitat universal, de justícia universal. Però aquesta identitat nostra ara amenaçada ens dona a entendre que cal mantenir l'ànim, la fe i l'esperança. Bé, aquests dies hem viscut coses importants a casa nostra i encara en vivim i en viurem. A tots els que hi han contribuït, moltes gràcies. A tots els que durant els últims anys han estat presidents de la Generalitat,
la majoria dels quals són aquí, moltes gràcies. I a l'actual president, perquè em consta que han estat servidors fidels d'aquesta identitat, del país, de la gent, de la justícia, però a més de la manera de ser. I això ho hem de seguir fent. Si això ho oblidéssim, acabarien no sent res. Aquest és un dels riscos que avui en dia encara, per dir-ho, correm. Bé, la política necessària i imprescindible, en el tema de la llengua, que aquest dia se'n parla molt i és defensat en el Parlament, i ha estat defensant el Parlament ara mateix pel president Puigdemont, al qual li vull expressar en aquest sentit el meu particular reconeixement, però en el tema de la llengua hem de ser capaços d'actuar en uns termes molt oberts, no en uns termes, diguem-ne, tancats. Escolteu, repeteixo, la dona, la mare d'en Pau Casals era de Puerto Rico, i com això tantes i tantíssimes persones i tanta gent a Catalunya que són d'on són, de molt lluny, negres, sud-americans, asiàtics, africans, del Congo, d'on vulgueu, tot això és un repte tremendo pel nostre país i que hem de resoldre, primer, perquè tenim l'obligació d'acollir-ho, però segon, perquè tenim l'obligació de mantenir la nostra identitat. Per tant, nosaltres hem d'acollir la gent, però hem d'actuar de tal manera que la identitat pugui ser conservada, no? Bé, escolteu, jo no tinc un bon dia, sabeu? Jo abans feia discursos diferents que ara, no? Però, en fi, en tot cas, acolliu la meva bona voluntat i aquesta consigna, que és meva però que és de molta gent, que aquests dies s'ha tornat a manifestar i a través de... que en tots moments s'ha manifestat a través, per exemple, de tots els presidents que hi ha hagut, també del president Puigdemont, ara aquests últims dies ha hagut de fer una defensa particular en aquest sentit. Bé, tot això, per tant, tinguem confiança, tinguem esperança, perquè en Pau Casals també va ser un profeta de l'esperança, perquè va viure moments molt difícils, durs, que calia, diguem-ne, força de caràcter. Quan en Pau Casals se li presenten uns alts funcionaris del Hitler, el van veure, em sembla que va ser aquí mateix, a l'època que això estava ocupat pels alemanys, i venen a dir-li, escolti, el senyor Hitler seria molt joiós, estaria molt content, seria una gran felicitat per ell que vostè pogués assistir a un concert seu, vostè. I ell li va dir amb tota rotunditat, en un moment difícil, perillós, va tenir coratge, va dir, no, escolti, no, de cap manera, això no ho faré. Bé, doncs aquesta combinació de convicció, però al mateix temps de valentia, no tenir por, no espantar-se, no ofegar-nos nosaltres mateixos per la por, això va ser característica d'en Pau Casals que hem de recordar i conservar. Escolteu, plego, perquè sabeu què passa? Ara, si ens posem a parlar, almenys jo, imagina't, no acabaria mai, no? Per tant, escolteu, deixeu-ho córrer,
deixem-ho recordar que el recorda en Pau Casals pel que va representar pel país i pel que va representar pel món i pel que va que representar de reclam a l'exigència política, a l'exigència social, a la de la identitat, a la llengua en tots els àmbits, en tots els àmbits de l'ensenyament, en tots els àmbits de la vida social, en tot, de la llengua. I el respecte a tot i cadascun dels ciutadans que viuen a Catalunya, siguem els que siguem, però tots ells el respecten a aquesta gent. Això és una lliçó d'en Pau Casals que li va venir de les Nacions Unides, però que li va venir de la seva mare i que li va venir del fet de que a Catalunya realment no hi ha hagut mai, des d'un punt de vista i d'identitat, el sentit d'una cosa absolutament tancada. Nosaltres hem d'estar oberts al món, però per començar hem d'estar oberts a tota la gent que viu a Catalunya. Moltes gràcies. Déu-n'hi-do. Molt honorable president Josep Montilla, 128è president de la Generalitat de Catalunya, quan vulguis tens la paraula. Molt honorable president de la Generalitat, Pere Aragonès, molt honorables president Pujol, Puigdemont, Torra, Pare Abat, Pare Prior, rector, doctor Casasses, senyores i senyors. Vull sumar-me als agraïments a la Universitat Catalana d'Estiu per la iniciativa d'organitzar aquest acte de record i de reconeixement a la figura de Pau Casals, a poques setmanes del cinquantenari de la seva mort, ocorreguda el 22 d'octubre del 73 a San Juan de Puerto Rico. Li agraeixo, doctor Casasses, la seva amable invitació. És un fet rellevant que avui ens trobem aquí, a Sant Miquel de Cuixà, el president de la Generalitat, molt honorable senyor Pere Aragonès, i els que hem tingut l'honor de precedir-lo en aquesta responsabilitat aplegats a l'entorn de la figura de Pau Casals. Representem tots nosaltres l'expressió d'una societat plural i diversa que aspira a exercir el seu autogovern com una via per millorar el benestar de tots els homes i les dones que la formem. Els que hem tingut la responsabilitat de governar Catalunya i la persona que avui assumeix aquest paper, hem treballat amb tots els nostres errors i encerts per fer de Catalunya un país més just, més pròsper i més unit al voltant dels valors universals que van constituir també els anhels de Pau Casals: la democràcia, la justícia social, la pau i la fraternitat entre els pobles. És molt el que ens uneix en el reconeixement a Pau Casals. No hi ha dubte que és un dels noms més universals de la cultura catalana. Ens ho ha explicat bé el doctor Carbonell i jo, que no sóc historiador ni musicòleg, no hi tinc res a afegir, més enllà de posar de manifest els accents de la trajectòria de Pau Casals, més polítics que historiogràfics, que em resulten més suggerents.
Intèrpret, director d'orquestra, compositor i mestre, va ser un gran artista de referència internacional de la música del segle XX. Va ser allò que avui em dirien un artista del món global, però que mai no va oblidar ni deixar de fer present la seva condició de ciutadà de Catalunya. Efectivament, va ser un home de món, però no va perdre les seves arrels. Va ser un defensor de Catalunya en els moments més difícils, doncs considerava que la cultura i la diversitat cultural eren la més gran expressió de riquesa de la humanitat. Alhora sentia una relació també fraternal amb Espanya. Pau Casals va viure intensament, com s'ha dit, els tràgics esdeveniments del segle XX, davant dels quals no va mantenir una actitud neutral o contemplativa. De fet, van marcar la seva trajectòria no només professional, sinó també ciutadana. La fractura, la divisió i l'odi viscut als anys 30, l'esperança de la Segona República, el cop d'estat militar contra les institucions democràtiques, la guerra civil i després la llarga dictadura del general Franco. L'exili, a partir de l'any 39, aquí a Prada de Conflent, des d'on es dedicà a ajudar els milers de refugiats republicans, molts d'ells als camps de concentració del sud de França. I ho feia personalment amb els seus recursos, i també ho va fer amb la participació d'institucions internacionals com US Aid for Spanish Refugees de Nova York. En paral·lel, es va convertir en un dels ambaixadors culturals de la República Espanyola i amb la seva música defensa en molts països, va defensar en molts països el valor de la democràcia. La profunda decepció que li va produir l'actitud dels governs de les democràcies europees, que primer van trobar en la doctrina de la no intervenció el pretext per deixar de banda l'Espanya i la Catalunya democràtiques, i que després, acabada la Guerra Mundial, van oblidar la nostra causa i fins i tot van legitimar la dictadura franquista i la llarga nit que es va imposar a casa nostra. I és que Pau Casals havia nascut, recordem-ho, també s'ha dit, en plena Guerra Carlina. Va viure també el desastre de la Primera Guerra Mundial, la Guerra Civil Espanyola i la Segona Guerra Mundial. Per ell la guerra era la pitjor expressió del que poden fer les persones, en contraposició a la música, que era i és el llenguatge universal de la concòrdia. Després de la victòria aliada de la Segona Guerra Mundial de l'any 45, va decidir protestar amb el seu silenci. No comprenia com els aliats reconeixien el règim dictatorial de Franco. Per aquesta raó, l'any 46 va pronunciar un discurs a la BBC en el que va dir que no tornaria a tocar en els països aliats fins que no retornés la democràcia a Espanya. Tanmateix, la creixent tensió entre la URSS i els Estats Units polaritzant el món en el marc de la Guerra Freda el va preocupar molt i va fer canviar la seva actitud de no tocar més als països aliats. Estava molt atemorit per la possibilitat d'una nova conflagració mundial amb les armes nuclears i en va fer d'això una nova causa, desenvolupant un gran activisme cívic en defensa del retorn de la democràcia i alhora per l'impuls d'una nova governança també mundial a través de la ONU en un món sense fronteres i en pau. Per aquesta raó, Pau Casals va ser reconegut com a personalitat de referència internacional en la defensa de la pau i els drets de les persones, i per això va ser convidat en 4 ocasions a Nacions Unides, en l'any 58, 63, 78 i l'any 73, com ens ha explicat el doctor Carbonell. Hem tingut l'ocasió d'escoltar el magnífic i conegut discurs de 1971 AM a Catalan, amb la famosa referència a la institució de Pau i Treva, tan adequada al fet de trobar-nos a l'abadia de Cuixà. Vull fer referència també al que va pronunciar anys abans, a l'any 58, molt expressiu del seu tarannà i dels seus compromisos. Hi ha un paràgraf que diu: la confusió i el temor han envaït el món sencer. El nacionalisme mal concebut, el fanatisme, els dogmes polítics, la manca de llibertat i de justícia encoratgen la desconfiança i l'hostilitat que agreugen cada dia més el risc que correm. Però tot i això,
tots els sers humans desitgem la pau, aquesta esperança de la que ens parlava també el president Pujol. Per últim, i com a colofó dels meus accents sobre la trajectòria de Pau Casals, vull destacar que, essent certament un músic d'alt nivell, mai no va deixar de banda ni la música popular i tradicional ni la passió per fer de la seva una feina pedagògica i divulgativa. També ha fet referència al doctor Carbonell. I en aquests aspectes una etapa especialment singular de la seva activitat i del seu compromís cívic. Quan es va instal·lar a Barcelona l'any 1919, tornat de la seva estada a Nova York, Casals va treballar per impulsar el nivell simfònic de la ciutat, però alhora va treballar per fer arribar la música, que per ell era un vehicle de cohesió i emancipació social als sectors populars que n'eren aliens. És així que amb la implicació de joves com, per exemple, Rafael Campalans i d'altres persones vinculades a l'Ateneu Politècnic, va impulsar l'Associació Obrera de Concerts, que va tenir un èxit extraordinari fent arribar els concerts a les persones més humils, als obrers i obreres de les fàbriques, als pagesos i camperols, als estibadors del port. Podem així entreveure que no creia possible separar la música de la vida i per això la seva carrera artística va ser una expressió de compromís i defensa de la pau, la democràcia, els drets i la dignitat de les persones. Fou, ho repeteixo, un home de fortes conviccions morals i ètiques que van orientar amb coherència la seva trajectòria vital. Aquesta actitud de coherència i rigor és el que el va dur a cancel·lar concerts, a descartar ofertes professionals i fins i tot a no retornar al país mentre no es produís la victòria de la democràcia que ell amalava. Malauradament, la seva mort prematura no li va permetre tocar a casa amb tots els honors que li haurien reconegut els catalans i les catalanes de totes les condicions. Pau Casals es dona un motiu d'orgull per a tots nosaltres, mereixedor de respecte i de memòria. I així com he parlat dels meus accents sobre la trajectòria professional i cívica de Pau Casals, també vull els treure amb la meva particular visió sobre el seu llegat. Deia al començament que els valors universals defensats amb convicció i coherència per Pau Casals al llarg de tants anys de la democràcia, la justícia social, la pau i la fraternitat entre els pobles refermen les meves pròpies conviccions polítiques. La política democràtica ha de servir per facilitar la convivència i per crear i protegir un codi de conducta que ens dona eines per a fer-la possible. Sobre la base d'aquest codi, que s'alimenta de consensos i de pactes, les societats avancen protegint els drets, exigint el compliment dels deures i posant en marxa polítiques públiques que asseguren la cohesió social i cultural de la societat i també de la nació. Els riscos i incerteses globals del món d'avui s'afegeix en el nostre cas un període de difícil governança a casa i a altres cases, al món una mica global, no? En aquest sentit, vull reivindicar el valor del nostre sistema de democràcia parlamentària, que aquests dies ha demostrat la seva capacitat de construir acords. Crec que això ofereix noves oportunitats i esperances. I és així com vull acabar aquesta breu intervenció. Tinc l'esperança que els que creuen que només hi ha una manera d'entendre Espanya arribaran a comprendre, o si més no, a acceptar que aquesta diversitat és un valor que cal protegir. No es pot construir una nació negant a una part de la seva ciutadania el seu dret a pertànyer simplement perquè entén la seva identitat nacional d'una manera diferent. L'Espanya, pretesament homogènia, excloent i reclosa en els seus mites, ha de donar pas a una Espanya fraternal, respectuosa de la diversitat dels pobles que la conformen i capaç de gestionar amb intel·ligència la seva pluralitat. Tinc igualment l'esperança de que siguem capaços d'abordar els problemes, problemes que hi són, i d'un-hi-do. No des de la confrontació i la desqualificació, sinó des de l'exercici del diàleg, la negociació i el pacte. Entre nosaltres, a Catalunya,
i amb la resta d'Espanya per fer possible la millora continuada del nostre autogovern. Aquesta és la funció de la política útil, més enllà dels discursos que podem fer abraonats dels ultimàtums, de la desqualificació dels adversaris i de la simplificació dels problemes i de les solucions. Aquest és també, per mi, una part molt important del llegat de Pau Casals. Moltes gràcies per la seva atenció. Moltes gràcies. Moltes gràcies, president Montilla, i des d'aquí també vull agrair el suport que durant el seu govern va rebre la Universitat Catalana d'Estiu. Gràcies. Dono ara la paraula, sisplau, al president, molt honorable president Carles Puigdemont, 130è president. Bon dia. Bon dia, bon dia. Bon dia, amigues i amics. Bon dia. Molt honorable president Aragonès, molt honorable president Pujol, president Montilla, president Torra, naturalment també m'afegeixo al record del president Mas, que avui no hi pot ser, i d'una manera molt entranyable el president Maragall, que estic convençut que hauria sentit un gran plaer d'haver pogut venir avui aquí entre nosaltres. Rector, pare abat, amigues i amics, Pau Casals, ho sap tothom, ho hem vist encara avui i per fortuna crec que tindrem sempre ocasió d'anar-ho recordant, transcendeix el seu temps. L'acte d'avui és una prova que Pau Casals transcendeix el seu temps, va més enllà de la música, naturalment, és, podríem dir, un universal dintre els universals, probablement el primer dels universals, però en totes les seves transcendències hi ha la nació, hi ha Catalunya, d'una manera inequívoca, clara, rotunda, expressada sense complexos. I en particular, s'hi ha referit el president Montilla, el president Pujol, una manera d'entendre la nació compartida que la vincula, sí, a la música, no poden existir nacions sense música, que és una part del seu esperit, una música reconeixible com a catalana. Hi ha també l'univers humà, l'univers humanista, el formar part del món en la condició de català, i hi ha efectivament la democràcia i la pau. La llibertat per Catalunya formava part de la seva militància, i militar per Catalunya era, i és avui, militar per la llengua, militar per la pau, militar pels valors humanistes. Pau Casals va pensar sempre en els altres, sempre. Mireu d'on el mireu, l'agafeu d'on l'agafeu, veureu que pensa aquell acte, aquella seva interpretació, aquell seu capteniment, aquell seu discurs, pensa en els altres d'una forma en què ho fa aquella seva generació de gent, intel·lectuals, artistes, també a vegades homes d'empresa, que era la de tenir visió d'estat. La visió d'estat no la tenen només o només l'han de tenir els polítics. La visió d'estat és una actitud davant del qui sóc jo i què faig jo davant de la vida, i tota aquella generació la tenia, aquesta visió d'estat. I tant se val si era el cas de la Mancomunitat, amb competències que en podrien dir provincials, que no provincianes, o eren amb les competències del primer estatut, o no massa lluny d'aquí, amb aquella idea que el coronel Macià es plantejava per derrocar la dictadura del general Primo de Rivera. Visió d'estat.
Pau Casals la tenia. Amb aquella visió i amb aquell compromís que gent com Carles Rahola, com Carles Rahola va expressar en el seu cèlebre breviari de ciutadania, Casals va pensar també doncs, en les generacions que l'havien de sobreviure amb una gran generositat, sempre. En aquest sentit, la seva vida és un compendi inesgotable i deixeu-me dir també que inspirador de molta d'aquesta generositat, d'una voluntat d'oferir el seu talent, d'oferir la seva projecció internacional com a punt de suport perquè els altres hi poguessin fer palanca. Palanca per moure coses. Recolzeu-vos en mi, venia a dir Pau Casals, i mourem coses. Feu servir la meva projecció, el meu talent, a vegades els meus recursos, perquè pugueu fer palanca i moure coses que semblen difícils de moure's. I avui, efectivament, ens podem recolzar en Pau Casals per reivindicar-nos com a catalans arreu del món. Va fer una gran reivindicació del que érem. I avui, gràcies a aquest punt de suport que ens ofereix Pau Casals, avui ens podem projectar, ens podem reivindicar davant del món com allò que som, com a catalans. I podem reivindicar la nostra llengua com una llengua patrimoni del món. Patrimoni del món que tenim el dret, deixeu-me dir també que tenim el deure, de llegar a les generacions futures. En aquest sentit, en aquesta glossa sobre la generositat i la fraternitat de Pau Casals, voldria significar tres elements, tres fets o tres actituds que ho avalen d'una manera molt clara en tres èpoques diferents de la seva vida. Naturalment, el cèlebre discurs davant de les Nacions Unides. Per cert, avui aquest discurs Pau Casals el podria fer en català, perquè avui el català es parla a les Nacions Unides de manera oficial d'ençà que el govern d'Andorra s'hi va incorporar. Però voldria destacar no només el fet en si que el coneixem tots, el valor que té aquell discurs, sinó una altra cosa que per mi és també molt important. Pau Casals fa aquest discurs quan ja era el tram final de la seva vida, quan ja no li calia res més, quan ja ho havia fet tot en termes artístics, en termes personals, però va sentir que havia de fer una gran aportació a la nació. Però quina nació? Aquella que ell no veuria mai. A la nació dels altres, a la nació dels que vindran. Això és un gran gest de generositat. No en tenia cap necessitat i ho va fer perquè els altres poguessin fer sobre aquest punt de suport la pressió que fes falta per salvar la nació. Segon moment o segona actitud, que també s'ha glossat, però m'agradaria també destacar-la especialment. L'ajuda moral, però material, que va fer els exiliats catalans, especialment en els moments més durs. En els més durs del principi, la gent sabia que Pau Casals hi era sempre. Sembla que aquí a la sala hi ha la neta de Joan Alavedra. Gemma, benvinguda. Us podria explicar de manera molt emocionant com es va fer i el servei de què es va posar el pessebre. Tota la història del pessebre, emocionant, la implicació, entranyable, i el per què tira endavant. Doncs també per ajudar a l'exili que en aquells moments ho passava molt malament. I a vegades li semblava que no hi arribava prou, Pau Casals. Fixeu-vos si era generós, que a vegades patia per no poder ajudar prou. I finalment, un detall que l'altre dia amb la meva dona i jo el vam trobar, ens va cridar l'atenció, de tant en tant ens submergim a la hemeroteca de premsa històrica, i vam trobar un detall a la premsa belga, precisament, que ens va cridar l'atenció, que és del novembre de l'any 32. Parell de mesos després de l'aprovació de l'Estatut de Catalunya, Pau Casals va decidir fer un altre gest de generositat. Fins aleshores, artísticament, Pau Casals era conegut com Pablo Casals. Tenia més de 50 anys i va fer una cosa que la premsa, i ho hem trobat així en la premsa d'aquell dia, a la portada de l'Esuar, sortia una nota, va decidir, no, jo em diré Pau, perquè Pau és el meu nom en català. I l'Esuar se'n sorprèn. Diu, caram, com és que un artista consolidat, de projecció internacional, que d'alguna forma té aquesta marca comercial coneguda, per què decideix canviar això? Què és aquesta extravagància de dir-se Pau, que en català ja sabem que vol dir Pablo? Doncs ho va fer-ho per la mateixa raó que molts altres també han fet el mateix. Per assenyalar que hi ha, sí, des del decret de Nova Planta, que ens va prohibir l'idioma, les institucions, hi ha un conflicte no resolt. I ell va fer servir aquest element posant en risc, diguéssim,
la seva projecció internacional, canviant la seva projecció internacional, per assenyalar que hi ha una llengua que no es podia fer servir amb normalitat, que hi ha una llengua que mereix ser tractada com la resta de llengües del món, no per damunt d'elles, però tampoc per sota de cap d'elles. De manera que quan demanem que el català sigui una llengua d'Europa, que continuï sent una llengua viva al costat de totes les altres, ho fem precisament resseguint aquell mateix fil que les generacions que ens han precedit van saber teixir, però que ho fem també pensant en els altres. No ho fem pensant per nosaltres mateixos. I de la mateixa manera que res del que va fer Pau Casals va ser pensant en ell, ni buscant cap sortida personal per ell, sinó pel país, tenim el deure de continuar fent el mateix pel país, per la llengua i per la seva gent. Moltíssimes gràcies i visca Catalunya Lliure! Moltes gràcies. Molt honorable president Quim Torra, 131è president de la Generalitat de Catalunya, quan vulguis tenir la paraula. Moltes gràcies. Molt bon dia. Gràcies, molt bon dia. Gràcies. Molt honorables, gràcies. Molt honorables presidents, molt honorable president de la Generalitat, pare abat, rector, autoritats, senyores i senyors, moltíssimes gràcies per haver-me convidat a aquest acte. Gràcies, Ramon Gual, que em sembla que ets una mica l'ànima d'aquest contuberni que ens ha portat avui aquí i de tantes i tantes coses. Tinc 10 minuts per parlar de Pau Casals, però primer m'agradaria també recordar-me de la persona que jo més admiro de la història del país, fins i tot un punt més que Pau Casals, que és de Pompeu Fabra. D'aquí celebrem el 75è també, aniversari de la seva mort, i voldria tenir un record molt especial per ell i que suposo que fareu com jo de tributar-li un homenatge a la seva tomba i recordar que justament per primera vegada, crec, el mestre va trencar el seu silenci justament a l'església de Sant Pere de Prada durant l'enterrament de Pompeu Fabra quan es va acabar la cerimònia. Imagineu-vos quin moment de grandesa en aquest moment d'exil l'any 48, el Nadal del 48. Jo he tingut l'oportunitat de conèixer Pau Casals d'una manera diferent, probablement, a la dels meus predecessors o del president Aragonès, en el sentit que vaig tenir la sort de poder treballar en l'edició de la correspondència entre el mestre i el doctor Josep Trueta. Probablement Pau Casals i Trueta són els dos noms de més prestigi en l'exili català, un amb l'arquet, l'altre amb el bisturí, van treballar no només per fer arribar tots els valors i els drets humans que defensaven, sinó de manera molt especial la catalanitat irreductible dels dos. Malauradament, o lamentablement, hauria de repetir-me amb algunes de les coses que s'han explicat, però penso que és molt important que hi tornem a insistir. Ara el president Puigdemont justament feia referència a l'humanisme de Pau Casals, i hi ha un moment on aquest humanisme penso que es reflecteix d'una manera excepcional, que és en l'inici del primer exili del 39. Hem de posar-nos en aquell moment 150.000 catalans, al voltant de 500.000 republicans espanyols, són a l'exili, a la Catalunya Nord, concentrats la majoria en camps, i quan Pau Casals efectivament arriba, diu una frase que per mi ho resumeix molt, aquest humanisme, no? Diu: abans que res sóc un home.
abans que res sóc un home, abans que un músic sóc un home. I per tant, posa totes les seves capacitats, fins i tot la seva petita fortuna, a disposició doncs, de totes les peticions i de totes les requestes que li arriben. Imagineu-vos, de centenars, de milers de persones. S'explica les famílies que vam conviure amb ell, ara parlàvem la família Alavedra o la família Gual, s'explica que es podia arribar a passar un dia sencer escrivint cartes als refugiats que li demanaven doncs, qualsevol cosa. Hi ha aquest suport material, hi ha aquest suport moral i hi ha sempre l'adhesió de Pau Casals a qualsevol petició que li fes qualsevol refugiat o qualsevol català per poder tirar endavant. Però potser on m'agradaria insistir més és en la conducta moral de Pau Casals. Penso que això ens interpel·la encara avui a molt i a tots. No? Ara en diríem un breviari de ciutadania, ara en diríem civilitat, en diríem valors, ètica, però ell va utilitzar la paraula moral. I hi ha un moment també quan justament s'acaba la Segona Guerra Mundial i ell torna a fer una gira de concerts a la Gran Bretanya, que és el seu país admirat, és el país que ha resistit a Hitler, que ha aconseguit vèncer a la tirania i als totalitarismes, i per tant ell torna agraïdíssim a Gran Bretanya a fer l'any 45-46 un primer cicle de concerts. Però justament ja el 46, en un d'aquests concerts, precisament el doctor Truet el va veure i troba a Pau Casals desesperat. Desesperat, diu, no faran res, no trauran el dictador. I veus un home, aquell home, abans que res sóc un home, veus un home enfonsat, aclaparat, que no pot comprendre com és possible que les democràcies occidentals permetin que la tirania del franquisme continués a l'estat espanyol. En aquell moment, que ja hi ha un canvi, ja hi ha hagut el canvi de govern, Churchill ha perdut les eleccions, un ministre laborista volia parlar amb Pau Casals per convèncer-lo, per dir, no, escolti'm, toqui, farem el que sigui, toqui. I Pau Casals va dir, no, ell em parlaria de política i jo li parlaria de moral. I aquesta concepció que té Pau Casals en distingir la moral, el que s'ha de fer de la política, penso que és molt important, És molt important. Em recorda en aquest sentit un altre personatge, en aquest cas un dramaturg, Václav Havel, que va acabar sent president de la República Txeca, que té una frase també de viure en la veritat. No? Jo veig a Pau Casals com una personalitat que viu en la veritat i que té uns principis i aquells principis no els vincla per res, no? Els defensa a ultrança. Fins a tal punt els defensa a ultrança que també hi ha una altra frase que m'ha acompanyat sempre, l'he citat molt sovint, també en aquests moments de gran dolor personal. Imagineu-vos un artista en el zènit de la seva popularitat màxima i que decideix deixar de tocar. Per un artista el que significa també per ell, humanament, professionalment, econòmicament, però per la humanitat. No? I ell en aquells moments també té una altra frase que m'ha acompanyat sempre, que diu, la llibertat és indivisible. La llibertat és indivisible. És a dir, per Pau Casals no és possible una llibertat al 12,5% o al 34% o del 89%. No, o ets lliure o no ho ets. I aquesta és l'estricta moralitat que posa Pau Casals sempre al damunt de la taula, amb l'interlocutor que sigui. Per això jo crec, benvolguts presidents, que Pau Casals no està en la llista de presidents de la Generalitat, potser perquè tenia el temor de que si entrava en la política el seu estricte codi de conducta, de moralitat, doncs no li permetria. Vés a saber què hagués pogut haver passat a la nostra història si en lloc del president Tarradellas hagués estat el president Pau Casals, el president de la Generalitat aleshores. No? També no vull oblidar-me, i per anar acabant, que el fet que l'any 1958 Pau Casals va ser a punt, a no res, és el català que hem tingut més proper de ser un premi Nobel del país. Dic per afegir-hi ja un punt més de notorietat a una personalitat que no li cal. Jo vaig, investigant per aquest llibre, vaig poder contactar amb l'Acadèmia d'Oslo, que és la que concedeix els Premis de la Pau, per saber com havia anat aquella elecció i em van dir, sí, Pau Casals va arribar
a l'última llista, a la short list, és a dir, els tres finalistes. Curiosament, aquell any el Premi Nobel de la Pau va quedar desert i suposo que cap de nosaltres no pot pensar que alguna tenebrosa maniobra espanyola doncs devia haver actuat perquè aquell premi no es concedís. I acabo amb el discurs que heu sentit. Aquest discurs a vegades s'oblida que és un discurs improvisat. És a dir, Pau Casals havia anat a l'ONU senzillament a presentar l'encàrrec que li havien fet amb ell i al gran poeta anglès, Auden, de l'himne oficial de les Nacions Unides. Ell va posar música a una lletra magnífica, que després us diré al final amb el qual vull acabar, i del qual, a més, tampoc no s'ha sabut res d'aquest himne de les Nacions Unides. Va quedar guardat en un calaix, es van anar morint els protagonistes, Pau Casals, Auden, el secretari general de l'ONU, i, malauradament, l'himne de les Nacions Unides, amb música d'un català, doncs no s'escolta. No? Una altra d'aquestes coses que passen per casualitat. Doncs aquest discurs, que va ser improvisat, Pau Casals el comença amb aquest famós I am Catalan. No? El president Pujol abans ho enfatitzava d'una manera emocionant. I jo no puc més que recordar també un altre discurs que fa durant uns Jocs Florals en el que diu alguna cosa semblant, diu, jo no puc deixar de ser qui sóc. Sí, la catalanitat de Pau Casals és tan natural. Sí, ell se sent català, no se sent cap altra cosa. Ell se sent català, se sent fidel a la terra, se sent fidel a la llengua, se sent fidel a la seva cultura. Això és el que fa. Però diu, alhora, que també s'ha remarcat molt, diu, però no us tanqueu amb vosaltres mateixos. Sigueu fidels a la llengua i a la terra, però perquè amb el vostre accent arribeu a tot el món. No? Aquest és Pau Casals, és l'humanisme, és la conducta moral, però sobretot penso que tot això no hauria tingut sentit si Pau Casals no fos un home de la terra, capaç d'emocionar-se quan venen els castellers del Vendrell i fan un castell aquí a Prada, o com us he dit, d'emocionar-se llegint el pessebre, Gemma, i sent capaç doncs de fer aquell oratori universal que després va escampar a tot el món. Bé, acabo. Hi ha una frase del poema d'Oden, molt bonica, que ell va musicar i que, insisteixo, és una llàstima que no recuperem gairebé, que aquest himne l'hauríem de fer sonar primer aquest himne i després els segadors. Hauríem d'acabar així els actes oficials de casa nostra. Bé, en qualsevol cas diu, on el destí és llibertat. No? I penso que és un final preciós a una vida, la de Pau Casals, consagrada a la llibertat. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Molt honorable president Pere Aragonès, president de la Generalitat de Catalunya, quan vulguis tens la paraula. Molt bon dia, molt honorables presidents de la Generalitat. Sempre és bonic començar els actes recordant quin és el nostre objectiu i torno a començar. Molt bon dia a totes i a tots. Molt honorables presidents de la Generalitat, Abat de Montserrat, rector de la Universitat Catalana d'Estiu, doctor Carbonell, prior de Cuixà, autoritats, amigues i amics, senyores i senyors. Aquest és un acte certament excepcional. I per tant volia donar-ne les gràcies a la Universitat Catalana d'Estiu, donar les gràcies també a la comunitat de Cuixà per haver-lo fet possible. I és excepcional perquè el fet que avui ens puguem trobar els presidents de la Generalitat de Catalunya és un fet excepcional perquè s'ha de produir fora de l'Estat espanyol, a causa d'una repressió que encara avui perdura i que afecta centenars de persones.
I avui, especialment, doncs, recordar que afecta també un president de la Generalitat de Catalunya, el president Puigdemont, a qui vull donar la benvinguda. Ens hem de reunir a Catalunya, però no a la Catalunya que queda dins dels límits de l'Estat espanyol. Ho hem de fer a les comarques del nord del nostre país. I això ens recorda, i després parlaré de Pau Casals, això ens recorda que tenim un conflicte polític pendent de resoldre. Un conflicte polític que no és a causa de la repressió, sinó un conflicte polític que és a causa de la negativa de l'Estat espanyol a reconèixer el dret de Catalunya a decidir lliurement el nostre futur. I que la repressió és la conseqüència d'aquesta negativa quan decidim, doncs, expressar aquesta voluntat i decidir sobiranament. Per tant, és imprescindible que s'avanci en la resolució del conflicte polític i s'avanci a l'entorn d'una solució plenament democràtica, perquè aquest acte deixi de ser excepcional, passi a ser una normalitat democràtica i per això, més que mai, reclamem l'amnistia i l'autodeterminació. I anem a Pau Casals. Pau Casals, que per molts ha estat, igual els meus predecessors n'han fet referència, ha estat considerat el gran català universal. Una figura que transcendeix les nostres fronteres, que transcendeix la seva pròpia trajectòria musical, transcendeix molts aspectes del que seria la trajectòria d'un gran músic, d'un extraordinari artista, i ho és perquè està vinculat clarament a uns valors. Uns valors que alhora són universals, però arrelats a una realitat concreta i a un aprenentatge concret. Ho és pel seu compromís amb la pau, pel seu compromís amb la democràcia i amb la llibertat. Pau Casals és una icona del pacifisme i de l'antifeixisme. I avui, amb una guerra que està present en territori europeu, segueix sent un referent ben viu. La necessitat d'avançar cap a una solució pacífica a tots els conflictes. Però Pau Casals també és una figura universal des de Catalunya. I per tant és un referent i per tant un orgull pel conjunt del nostre país. Aquest és un acte d'homenatge, de record a Pau Casals, però també és un acte d'afirmació nacional. La gent que m'ha precedit en l'ús de la paraula, els presidents, l'Abat, el doctor Carbonell, també el rector de la Universitat Catalana d'Estiu, n'han fet referència, han explicat abastament la trajectòria de Pau Casals, de la força transformadora de la música, de la força transformadora de la cultura, de la implicació de Pau Casals en l'emancipació de les classes populars fent arribar l'art i la cultura a tothom, independentment de la seva capacitat econòmica, la defensa dels drets i de les llibertats, la repressió i l'exili que va patir i que avui, malauradament, continuem patint al nostre país, i la seva solidaritat amb tots els catalans i catalanes i la seva solidaritat amb tots els pobles de la terra que patien la guerra i que anhelaven la pau, fent de la defensa de la pau la seva forma d'entendre la vida. Ara fa 2 anys, en els actes de la Diada Nacional de l'11 de setembre, va ser el mestre Casals el nucli a partir del qual vam fer tota la narrativa de la nostra diada. Ho fèiem en commemoració del 50è aniversari d'aquest discurs que hem pogut visualitzar de nou en l'estrena de l'himne de les Nacions Unides, en aquest acte on Pau Casals va rebre de mans del secretari general de Nacions Unides, OTAN, la medalla de la pau pel seu compromís amb la justícia i amb la pau arreu del món, i on va pronunciar l'històric I am a Catalan. Una defensa memorable de Catalunya i de les seves institucions a la seu de Nacions Unides en plena dictadura franquista, i alhora una defensa de la concòrdia i la pau mundial que fan del mestre Casals una figura extraordinària pel conjunt de la humanitat. I aquest és el gran mestratge de Pau Casals. Per això estic convençut, i avui el president Torra ens n'ha donat algunes pistes, que en un acte, en un altre context geopolític, sense els equilibris de la Guerra Freda, hagués rebut el Premi Nobel com li pertocava. En aquest acte ho hem recordat, perquè segurament és un... hem recordat aquest discurs, perquè probablement és un dels moments que com a país
tenim gravats en la memòria col·lectiva. Quan s'ha parlat de Catalunya a Nacions Unides, ha estat per parlar de pau. I aquesta és l'altra dimensió de Pau Casals que avui cal reivindicar i posar en valor al costat del seu compromís antifeixista. Avui també hem de recordar el Pau Casals antifeixista, que en una Europa ocupada pel nazisme i pel feixisme arreu, va mantenir la flama de la dignitat a través del seu talent, a través del seu treball. Però Pau Casals també és una figura capaç de sintetitzar, d'aglutinar el que representa i significa la nació catalana. Avui ens hem aplegat els presidents de la Generalitat, ell hagués pogut ser un dels presidents de la Generalitat, que pertanyem a trajectòries, a ideologies i a generacions diverses. Pau Casals representa aquest punt de trobada del catalanisme, un pal de paller del país. De fet, és un dels catalans que té més places i carrers dedicats arreu del nostre país i també centres educatius. Aquesta és la força del I am a Catalan. Des de la pluralitat i la diversitat que ens defineix, evidentment, però una força que s'explica també pels consensos que ens identifiquen com a nació, com a societat, com a país i que ens empenyen a seguir construint un futur compartit. La generació de Pau Casals sempre serà recordada pel seu combat contra el franquisme, des de la clandestinitat a l'interior o a l'exili. Una etapa on construir la nació catalana volia dir, bàsicament, resistir. Volia dir salvar la llengua, salvar la cultura, la nostra forma d'entendre el món i la nostra manera de viure, com va fer i ha estat fent la Universitat Catalana d'Estiu al llarg de molts anys. Volia dir resistir i lluitar pels drets i les llibertats que ens va arrabassar la dictadura. Des d'aleshores és innegable que hem avançat, molt, no tant com voldríem, però hem avançat. Que hem superat una etapa de resistència i que s'han recuperat les institucions democràtiques i que juntament amb la societat civil organitzada hem empès el progrés i la construcció de la nostra nació. Però és evident que encara ens queda moltíssim camí per recórrer. Avui no podem parlar encara de plenitud nacional, perquè no hi ha encara plenitud democràtica. Només cal que ens mirem el retrocés de l'ús social de la nostra llengua. Avui, més que mai, hem de ser capaços de potenciar de nou la llengua compartida, la llengua catalana, i fer-ho de salses a guardamar i de fraga a Mahó. O com des de certs sectors es posa en qüestió de forma permanent aquelles eines que al llarg de les últimes dècades ens han permès construir aquesta nació, aquest nosaltres compartit, a l'entorn d'una llengua i d'una cultura, a l'entorn d'una trajectòria de segles, però amb un projecte compartit d'oferir una societat on tothom pugui viure dignament. Tenim l'escola pública catalana assetjada o els mitjans de comunicació públics sota atacs constants. I ho han estat també institucions importants del nostre país, més vinculades a l'administració o més vinculades al poder públic, com és el cos de Mossos d'Esquadra o la xarxa de delegacions catalanes a l'exterior. Cada dia som més els que volem que Catalunya sigui un estat més de la Unió Europea, com a eina per millorar la nostra vida i les condicions materials de la nostra gent, oferint a tothom el millor benestar i tota la prosperitat. Volem exercir plenament tots els drets i les llibertats que ens corresponen com a nació, també des de la cohesió social imprescindible, traçant camins amples, on pugui transitar la diversitat i la pluralitat del nostre país, ens en sortirem. Per tant, mai, absolutament mai, hem de deixar de construir la nació catalana. Mai l'hem de donar com una cosa feta i acabada, sinó en constant construcció. Sempre l'hem d'alimentar, sempre n'hem de tenir cura, hem de donar-li forma i avançar. Amb la mirada inclusiva que ens defineix i ens enforteix com a país, que parteix de la recerca dels drets i les llibertats, i que no mira el passat sinó el futur compartit que entre totes i tots estem construint, i un futur que volem compartit amb tots aquells altres territoris amb els que compartim llengua, cultura i història, que volem compartit amb el conjunt dels països catalans. La llibertat nacional, la independència, passa també
per no deixar de construir els elements fonamentals de la nació. I Catalunya sempre ha construït la nació treballant per un futur millor, un futur ple d'oportunitats, de benestar, de prosperitat, de llibertat i de pau, com va imaginar la generació republicana de Pau Casals i com nosaltres tenim l'encàrrec de fer-la realitat. Moltes gràcies, molt bon dia a tothom. En record de Pau Casals, visca Catalunya lliure. Moltes gràcies, president. Per acabar aquest acte, la Cobla Els Casanovas interpretarà el que molts consideren la sardana millor musicalment, més bonica, de Pau Casals, Sant Martí del Canigó.
cop de fals, bon cop de fals, defensors de la terra, bon cop de fals. Moltes gràcies a tothom per la seva participació i assistència. Bon dia.